L'octubre de l'any passat, Fidel Bofill rebia un càlid homenatge a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic. Ell seguia emocionat les intervencions de familiars, amics i representants municipals que reconeixien la seva trajectòria com a pintor, escriptor, ceramista i activista cultural i compromès amb Catalunya. Escrivia articles d'opinió, poesia i treballava en altres projectes de narrativa i en les seves memòries. Bufill, nascut a Vic el 1934, va viure durant molts anys entre Vilanova de Sau, on residia actualment, i l'illa grega de Creta. En l'àmbit pictòric va destacar pel seu post-impressionisme amb una interpretació molt personal del paisatge i l'ús del color. Va exposar a Catalunya, a l'estat espanyol, a França i en altres punts d'Europa, però la seva obra també es va poder veure al Canadà, als Estats Units, a Japó o a Taiwan. A Vic, Bofill hi va impulsar l'agrupació artística al Cloquer i va ser un dels fundadors de les joventuts musicals i de la coral Canigó.